Bon menjar, bon beure i bon cinema. Nosaltres ens apuntem a aquest trio de plaers. El que també ho fa és Joaquim Oristrell, el director de Dieta Mediterrània, una pel·lícula que utilitza la gastronomia com a metàfora sobre la vida. La nueva cocina se llama Sofía. Tres estrelles, no Michelin, però sí de l'univers televisiu d'aquest país, protagonitzen Dieta Mediterrània. Olivia Molina, Paco León i Alfonso Basabe. Ella és Sofia, una noia que creix entre els fogons d'un restaurant de la costa mediterrània. Aviat entren a la seva vida dos homes. Toni, el gendre somiat per qualsevol mare, i Frank, un jove ambiciós que vol triomfar en el món de l'hostaleria. Sofia es casa amb Toni i té tres fills, però anhela dedicar-se a la seva autèntica passió, la cuina. Per això arriba a un acord professional i passional amb els dos homes i revoluciona el món de la gastronomia. ¿Cómo pares, coño? He comprado el hotel. Pero es muy cerdo, chaval. L'evolució d'aquests tres personatges, i sobretot la de Sofia, és paral·lela a la de la cuina del nostre país. El xef que ha preparat aquest sopar lleuger, però amb sabors intensos, és el director Joaquim Oristrell. Bé, primer va venir la idea de fer una pel·lícula una mica sobre la cuina, no? Degut a aquesta evolució tan especial que ha fet la cuina a Catalunya i a la resta del país, que hem passat una mica doncs, això dels macarrons a cuina sofisticadíssima. I vaig pensar que era un bon marc per il·lustrar una història d'amor o de família o de tolerància, una història que passés aquí molt a casa nostra, no? I a partir d'aquí, doncs, amb la guionista, que és la Yolanda García Serrano, doncs, veiem personatge principal. Vam pensar en un home i finalment de seguida ens vam abocar per una dona. I la dona ens va portar a la situació dels tres. Clar, és una pel·lícula que parla d'un triangle i els triangles es produeixen molt a la comèdia i els drames i tot això, aquest és un triangle que acaba siguent d'una manera una mica especial. I ens semblava que justament que anéssim cap allà tenia molt a veure amb la cuina, tenia molt a veure amb el Mediterrani, tenia molt a veure amb la nostra manera de ser. I bueno, tot això es va anar lligant, com passa amb les històries, que moltes vegades comences en un lloc, acabes en un altre i es van fent, no? Aquesta pel·lícula mediterrània es converteix en una gran metàfora de la vida i l'amor. En aquestes dues coses, com en la cuina, els ingredients que hi posis i la manera de combinar-los poden crear una recepta nova, amb un sabor i textura ben diferent. Jo penso que està molt ben vist, perquè és cert que a vegades som refractaris a provar. I amb el menjar passa molt, sobretot els nens, no? Moltes vegades, prova la verdura, prova el no sé què, no vull, o el peix, o no sé quantos. I de grans ens passa el mateix, ens resistim, jo la cuina, no, si té picant, o si és agradós, o jo lo xinès, o jo... Però en canvi, sigui en un país que gastronòmicament és tan ric, doncs això, la gent, sobretot generacions joves, va molt sovint al restaurant japonès a menjar peix cru que de petits no el podien ni veure, i a provar, i a canviar els coberts per palillos. I, vull dir, aquesta necessitat de fer d'algú que és imprescindible com és menjar, variar, de buscar la variació, de buscar els sabors, de buscar els gustos, jo penso que amb la vida afectiva també es pot fer. Es como una mujer que está muy en contacto con sus sentidos, ¿no? También por el hecho de ser cocinera, el gusto, el tacto, el olfato, ¿no? Como estar en contacto con eso, pero ya no solo en la cocina, que es verdad que es un poco el contexto en el que todo se desarrolla, pero en sus decisiones de vida, ¿no? Sí. De qué me falta, qué tal, como estar, pues como te he dicho, presente contigo, ¿no? Olivia Molina es Sofía, la filla d'Àngela Molina, es l'epicentre d'aquesta història d'amor entre fogons. Els dos homes de la seva vida, Toni, interpretat per Paco León, i Frank, interpretat per Alfonso Basabe, són part d'ella. Tots tres necessiten estar junts per complementar-se i els dos nois es converteixen en la consciència d'ella. Són com el dimoni i l'angelet que aconsellen i influencien a l'ambiciosa però a vegades caòtica Sofia. Però realment és això, des de dos punts diferents, cada un
a la manera d'Àngelo Diomoni o a la manera de la Temptació i tal, desperten amb ella dues coses a les que ella no pot renunciar. Ella és una dona, i és una dona que estima el seu marit i que té fills i tal, però ella és una artista, és una restauradora, és una creativa i té inquietuds. I aquesta dona arriba un moment en què ho necessita tant tot que no veu altra manera de conciliar-ho que com ho fa. Creo que lo valiente del personaje de Sofía es que se niega a decidir por ninguna de las dos partes. Se entiende que excluyendo a cualquiera de las dos partes ella no podrá ser feliz. Y para mí eso es un acto de valentía muy grande. Història d'amor a foc lent, pel·lícula d'aventures amagada en una comèdia, Dieta mediterrània, veu de l'estil dels clàssics i a banda del seu guió mil·limètric i del ritme dels diàlegs, també es converteix en una lliçó de planificació útil. Res de buscar imatges efectistes o abusar de talls de muntatge o de primers plans. Aquí, tot té la seva raó de ser i ajuda a explicar la història. És una menor, capullo. Què? Te la vas a cargar. I sí, està planificada així, inclús. A partir del moment en què s'estableix la relació dels tres, hi ha molts moments de la pel·lícula en què els tres sempre estan en plano. Encara que sigui un primer plano d'un, sempre hi ha els dos de referència, sempre estan dins del plano per no perdre aquesta relació. No? Aquesta és la sensació. El Joaquim és una persona que té una virtut que és molt important pels actors, perquè no la tenen tots els directors. I a més, diria que n'hi ha pocs. O sigui, té una virtut i és que li agraden els actors. Li agrada treballar amb actors. I li agrada l'actor. Carme Balaguer és Loren, la mare de Sofia. Ella també viu una situació peculiar amb el seu marit, un home amb tendència bisexual, però com la seva filla, també sap no només superar-ho, sinó treure'n profit per ser encara més feliç. És allò de per què escollir carn o peix si les dues coses són bones. A la Loren, o sigui, el que fa la seva filla l'admira perquè és potser el que, això tan manit que es diu, el que li hagués agradat amb ella fer, no? O sigui, és com si jo hagués nascut, la Loren es planteja, si jo hagués nascut, si jo tingués l'edat de la meva filla i se'm plantegés això, m'agradaria poder-ho fer, però no he pogut trencar amb segons quines coses. No? A nosaltres ens va agradar força aquesta recepta mediterrània, plena de matisos i molt sabrosa. De tots els ingredients, però, el que més ens va sorprendre va ser la música. La banda sonora utilitza els sons d'una cuina per resseguir les aventures i desventures gastronòmico-amoroses dels tres protagonistes. No, em fa gràcia que ho diguis perquè jo parlant amb els músics, Salvador Niebla i Kid Flus, Salvador Niebla és un gran percussionista i Kid Flus és un home que ha fet moltíssimes coses, era del grup Pegasus, doncs el Niebla li vaig dir, per què no partiu d'una truita? Partiu del soroll de la truita. I el tio va estar provant tota una tarda, tic, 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 tac, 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 tac. Diu, sí, m'agrada, m'agrada, i ho va seguir per allà, perquè dic, això podria identificar molt el personatge, no? Doncs sí, uns ous ben xatats per una truita amb molt cos. Bé, nosaltres anem a picar alguna cosa, que tant parlar de menjar ens ha obert la gana. I vosaltres aprofiteu per fer una mossegada a aquesta entretinguda dieta mediterrània. Tranquils, perquè no us farà l'estómac pesat.